Hola amics Clashers, benvinguts a Clash en català. Avui portem el resum de la quarta jornada de la Lliga Catalana. Ja només queda una jornada i les coses estan apretant. Anem a veure com ha anat la quarta jornada i veiem la classificació. En el grup A tenim que Catalans ha guanyat 30-19 a Cat Fantàstics, una guerra perfecta. Sembla que és la primera de la Lliga, no estic segur. P Catalans 25, Catalunya 24 i Estat Català 25, Terra Lliure 19. Això ens deixa la classificació que Catalans ha guanyat la primera posició a Cat Fantàstics. Ara està amb 4 punts, amb 4 victòries, 24 estels de diferència i 12 punts. Cat Fantàstics en segona posició amb 3 victòries, una derrota, més 4 estels de diferència i 9 punts. Catalunya en tercera posició, amb 2 victòries, 2 derrotes, 6 punts i més 3 estels de diferència. Estat Català en quarta posició, amb 2 victòries també, 2 derrotes, un estel de diferència i 6 punts. I P Catalans en cinquena posició, amb una victòria, 3 derrotes, menys 8 estels de diferència i 3 punts. I Terra Lliure, en última posició, amb tot derrotes i menys 24 estels de diferència. Per la següent jornada, la última, tenim que Estat Català lluita contra Catalans, P Catalans contra Terra Lliure i Cat Fantàstics contra Catalunya. Les coses estan apretades, vull dir, encara pot haver-hi canvis aquí. Veiem què fa Cat Fantàstics i Catalans, que es disputaran la primera i segona posició, i veiem si Catalunya pot entrar a la segona, que li dona el dret a play-off. De fet, Estat Català, que està en quarta plaça, també podria arribar a quedar segon. Depèn de com li vagi la guerra. Veurem què passa, està interessant la cosa. En el grup B tenim que el Mugavers va perdre contra Aioli, Terraco va guanyar a Penedès Team la seva primera victòria, el percentatge, 87,3 contra 83,2. I Next State també la seva primera victòria contra els Trabucaires, 29-22. La classificació queda de la següent manera, amb Aioli com a líder, amb 4 victòries, 12 punts i més 17 estels de diferència. El Mugavers en segona posició, amb 3 victòries, una derrota, 9 punts i més 8 estels de diferència. Penedès Team en tercera plaça, amb 2 victòries, 2 derrotes, 6 punts i menys un estel de diferència. Next State escala posicions amb una victòria, 3 derrotes, 3 punts i més 5 estels de diferència. Els Trabucaires han baixat una posició per la derrota contra Next State i queden amb una victòria, 3 derrotes, 3 punts i menys 14 punts, menys 14 estrelles de diferència. Terraco amb la primera victòria, però encara queda en última plaça amb una victòria, 3 derrotes, 3 punts i menys 15 estels de diferència. Per la següent jornada, la última, tenim que Next State s'enfronta a Terraco, Aioli contra els Trabucaires i Penedès Team contra el Mugavers. Amb els resultats tal com estan, Aioli podria perdre la primera plaça, però és difícil, ja que el Mugavers tindria que guanyar i fer moltes estrelles de diferència. I el Mugavers i Penedès Team es juguen aquí la segona plaça. Penedès Team, de fet, es juga a poder entrar a playoff en aquesta guerra. Vull dir que estarà interessant, veurem què passa. En el grup C tenim que Catalans 2015 perd contra Catalans Drac Z 25-27. I de Ponent guanya City Clash 27-26. I BCN Killers guanya Catalunya Cracks 25-19. Així ens queda la classificació que Lleida Ponent va líder, encara va líder, amb 4 victòries, 12 punts i 22 estels de diferència. Catalans Drac Z puja una posició, va en segona posició ara, amb 3 victòries, una derrota, 9 punts i més 4 estels de diferència. City Clash baixa una posició i va en tercera posició amb 2 victòries, 2 derrotes, 6 punts i més 11. BCN Killers també ha pujat una posició, va amb 2 victòries, 2 derrotes, 6 punts i 0 estels de diferència, en quarta posició. Catalunya Cracks ha baixat una posició amb aquesta derrota contra BCN Killers i ara va amb cinquena posició, una victòria, 3 derrotes, 3 punts i menys 9 estels. I Catalans 2015 amb última posició amb menys 28 estels de diferència i tot derrotes. Per l'última jornada tenim que BCN Killers s'enfronta a Catalans 2015, i de Ponent a Catalunya Cracks i Catalans Z a City Clash. La veritat és que BCN Killers, Catalans Drac Z i City Clash jugaran la segona posició i de Ponent ja està classificat. Llavors,
Els tres tenen possibilitats d'entrar, veurem com van les coses. Si Catalans de Z guanya, ja està classificat. Si no, podria haver-hi triple empat i veuríem com van els average i els punts. I finalment en el grup D tenim que Despertaferro va guanyar 29-22 a Despertaferro. Catalans 2014D va perdre 26-28 contra Capsigranys. I Catalunya va guanyar 25-17 a Osona Clans 2. Així, la classificació en el grup D queda que Capsigranys va líder amb 4 victòries, 0 derrotes, 12 punts i més 26 estels de diferència. Despertaferro, que ha pujat i ara va en segona posició amb 3 victòries, 1 derrota, més 26 estels de diferència i 9 punts. Catalans 2014D en tercera posició, que ha baixat per la derrota d'aquesta setmana. Queda amb 3 victòries, 1 derrota, 9 punts i més 22 estels. Despertaferro en quarta posició amb una victòria, 3 derrotes, 3 punts i menys 11 estels de diferència. Catalunya amb una victòria, 3 derrotes, menys 24 estels de diferència i 3 punts. I Osona Clans 2 amb 0 victòries, 4 derrotes i menys 40 estels. Per l'última jornada tenim que Osona Clans 2 s'enfrontarà a Catalans 2014D, Despertaferro a Catalunya i Capsigranys a Despertaferro, que dependrà d'ell mateix per poder-se classificar per la quarta final del campionat si guanya Capsigranys. Perquè dono per segur no, però seria una sorpresa que Osona Clans 2 guanyés a Catalans 2014D després del poder que ha demostrat 2014D, però bé, mai se sap, veurem què passa. I anem amb els atacs, els millors atacs d'aquesta setmana, i la veritat és que hi havia molts i no n'he pogut posar gaires perquè ja sabeu que no m'agrada fer els vídeos massa llargs, i llavors, he triat 3 atacs que estan bé. Els de Town Hall no els he pogut posar, i mira que n'hi havia de bons, la veritat. La veritat és que no m'han agradat molt, potser faré un vídeo només amb els atacs, no sé què faré. Veiem l'atac d'Enric, de Catalans, que comença amb 2 golems i un munt de bruixes darrere. Un Quake per obrir el mig, i llavors deixen a les Valkyries, les enràbia, curació al mig. La veritat és que el castell podria fer-li molt de mal, però mira, amb el verí i la reina l'ha anat solventant bé. La curació ha fet que les Valkyries arribin fins a l'altra banda, podríem dir. I la gràcia d'aquí és veure els porcs, els nous porcs nivell 7 que han bufat ara, amb aquesta última actualització, que ja veieu que només deixen anar al castell amb els 7 porcs que hi ha al castell, i tot i que només arriba a entrar en joc ja han trepitjat una bomba, després amb una curació, ja veieu, els 7 porcs, tota la feina que fan, ja acaben analitzant tota la base que queda. I la veritat és que amb els mags que havia deixat pel clean-up i la bruixa que tenia per aquí, superbé, la veritat. La veritat és que s'han d'aprofitar aquests porcs ara que els han bufat, i a veure quin resultat ens dona el Town Hall 10. Després d'aquest pedazo d'atac de Rick de Catalans, anirem a veure el següent, que és Town Hall 10 també. És un atac de Heke, de Capsigranys. És on l'Alun tira del castell, surten gegants màxims, pel Kill Squad, amb els gegants, els herois, un mag pel funnel. Ha tirat els trencamurs i tot i que han fallat, el rei acabarà la feina. I a la cobra al mur ja tira els bowlers i els enrabia per al Kill Squad, per als gegants, els bowlers i els herois puguin matar la seva reina, matar l'antiaeri, matar l'inferno i amb el verí també matar el castell. I tot i que l'inferno costa una mica de caure, finalment cau. I queda la reina amb l'habilitat que podria arribar a patar el segon antiaeri. Aquí ara, moment delicat. I llàstima d'aquesta bomba. Jo crec que sense aquesta bomba sí que el patava. Però bé, no sé si tenia previst patar-lo, però bueno. Comença el fly, 2 globus per defensa, surgical deployment, que es diu. Tira els dos laves, el primer antiaeri,
els dona velocitat. La veritat és que molt bé, perquè totes les defenses estan disparant els laves, no hi ha cap defensa disparant els globus. Segueix amb el següent antiaeri, segueix amb el surgical desplegament, que es diria. Tira el gel a l'inferno, els laves encara estan vius, 2 laves, un lava ara. Tesla Farm aquí, que se li podria complicar la cosa, tira un globo per a veure si es distreu el Tesla Farm i un Rage, i aquí ja li queda el Tesla Farm i la Torre de Max, que és el que podria perjudicar aquest atac, però veiem que queda un lava encara davant, accelera per a veure si pot patar ràpidament la Torre de Max, el lava explota al final i res, ja ho té, perquè aquesta és l'última defensa aèria i ja està. És un atacasso de Heke, la veritat, molt bé. Espectacular aquest atac, Townhall 10. Sembla molt fàcil quan els fas, però a mi no em surten. I l'últim atac que veiem és a Townhall 11, 3 estrelles, la veritat, molt bé. No, cada setmana no els veiem aquests, la veritat. És de Chimrat 2, de catalans, de l'1 a l'1, és el culminar la Perfect War. Tira aquí uns globus amb acceleració per a veure si vull arribar a l'antiaeri. No he arribat i de pas treure el castell, però bueno, s'ha carregat un parell de defenses que sempre va bé. Comença per l'altra banda amb el Queen Warden Walk. Obre el mur, els enrabia, tira un verí per al drac. No sé si feia falta la ràbia, la veritat, però bueno. Ajudarà ara per matar la reina, ara sí, ha anat bé. Per l'altra banda tira el rei i uns trencamurs. L'objectiu del rei aquest és arribar a l'altre antiaeri. La reina i un Baby Dragon per fer funnel, per obligar la reina que vagi cap a l'àguila. El rei amb la ràbia ja, amb l'habilitat ja ha arribat a l'antiaeri. La reina arribarà ara a l'altre antiaeri i es carregarà també a l'àguila. I li quedaran 2 antiaeris. La reina, la veritat és que tranquil·lament farà mitja base, a menys que l'inferno... No, és que l'inferno també se la carregarà, em sembla. Comença el fly per l'esquerra, també surgical deploy, tira els 2 laves, cobrint perfectament totes les defenses, tira uns minions per darrere, mentrestant la reina s'ha carregat l'inferno, ha acabat de treure el castell un globo que hi havia aquí, però bueno, que no importava per l'atac, congela l'inferno, els globus van a tota pastilla cap a l'inferno, torna a congelar l'inferno perquè li ha sobrat un gel, ja que la reina s'ha carregat l'inferno. Ja pràcticament no queden defenses, queda una defensa, la reina s'ha carregat un altre antiaeri que hi havia per aquí. La veritat és que és un atac de Townhall 11 de lo més sobrat que he vist. No havia vist mai un atac de Townhall 11 que sobrés tanta cosa. I inclús li ha sobrat l'habilitat del Warden. La veritat és que felicitats a Chimrat 2, jo no sé si sempre està catalans aquest noi, però espectacular aquest atac i a veure, ja m'agradarà veure els següents atacs en les següents guerres. I fins aquí el resum de la 4ª jornada de la Lliga Catalana. Si us ha agradat, doneu-li like, deixeu comentaris si teniu dubtes o qualsevol cosa, us sempre són benvinguts. Jo intentaré respondre tot el que pugui. I per lo de més, si voleu estar atents al resum de la següent jornada, doneu-li i subscriviu-vos. I recordeu que això és Clash en català.